Avui us ensenyaré el regal de l'Optànimals. Valorem a la meva mascota Lila i a l'ell tallat els cabells. Ara la vaig a banyar. La Lila és la mascota que he adoptat. Que posi aigua? Sí. Vinga, a veure. Anem a la banyera. Treu la nit, treu el gosset. Vale. Ara l'hem secat en el secador i mireu que guapo ha quedat. Sí, ha arribat una bola de pell i ara està preciós. Li deia, ensenya per totes bandes. Xulíssim. I què li has fet al cap? Una cua. Molt bé. T'ha agradat aquest regal? Sí. De tots els regals, quin és el que més t'ha agradat? Aquest, ha sigut xulíssim. O sigui que ara què diem? Adeu i subscriure-us al canal i doneu-li un like, sisplau. Molt bé. Adéu, amics.